L'estrenem amb vosaltres, però bueno, ja l'hem fet ús i la nostra intenció és donar-hi més ús. Tenim preparat un cicle de conferències i amb temàtica esportiva, amb alimentació, amb regles de joc, per entrenadors, presentacions de material esportiu. Bueno, ho estem preparant i aviat suposo que ho podrem anunciar com cal. El nostre objectiu, com cada any, és estar el més amunt possible i de fet vam preparar l'equip amb continuïtat, pràcticament tota la plantilla, però amb la il·lusió d'estar dalt i de lluitar per l'ascens. La primera catalana, penso que ja amb la trajectòria que portem aquests últims anys, ja ens la comencem a mereixer, almenys tastar-la. Home, si mires a nivell de classificació, guanyar 3 partits de fora de casa. I no sé, potser una mica treure els resultats de fora, perquè a casa pràcticament no ens guanya ningú. Vull dir, en 3 anys no hem perdut un o dos partits. Bueno, estem en baixes, ja només començar-nos amb lesionats, gent que li costa amb lesions que haurien de ser de turmell, que són, en teoria, que ja porten, bueno, gairebé sense poder debutar, i bueno, esperem anar-los recuperant i tirar-ho endavant. I confiem molt, vull dir, pensem que l'equip està un punt per sobre del d'any passat. I home, i pensem que sí, que encara és, evidentment, no, el futbol no és el que era als anys 50 i 60, quan aquí dalt a la costeta s'omplia a rebentar de gom a gom, si podíem, 2.000 persones, no és això, però bueno, per ser on estem i tal, doncs encara és els camps que fa goig venir a jugar, i avui encara amb el temps que ha fet doncs hi havia bastanta gent a la grada i bueno, no ens queixem. Home, ens agradaria que vinguessin més, això per descomptat, però ja la gent que tenim de públic doncs ens satisfà de ser uns dels equips que vas a alguns llocs i dius, hòstia. El camp, les instal·lacions, va, aquest camp ja havia, es va fer pensant que l'equip tenia jugat a tercera quan es va fer als anys 70. I no hem pogut jugar a tercera amb aquest camp, sí, el de dalt, i no ho sé, esperem que puguem, encara que està molt maco i està molt bé i és dels que dona goig a la categoria, però encara, d'això si ho veu l'Ajuntament, hi ha algunes mancances que ja saben ells que les han de resoldre. Ara bona! Ara bona!
La preocupació ve una mica pel grup, per l'equip, perquè crec que es treballa bé, durant la setmana es treballa molt bé, tot ho fem bé i arriba als partits i per detalls, aquests detalls que aquesta categoria no perdonen, doncs a la mínima que tenim un petit fall o una petita cosa, doncs ho paguem molt car. Ja ho dius tu, la primera part que ha estat molt competida, hem tingut nosaltres 3-4 contres que no hem sabut acabar i bueno, una jugada estratègica que sol passar últimament als partits, aquesta categoria és el que deia anteriorment, doncs ens han fet el gol. A partir d'aquí doncs, ja ens ha costat entrar i la segona part hem sortit com una mica freds i a partir d'aquí doncs, el segon gol ens ha fet molt mal i bueno, hi ha hagut l'expulsió del jugador de l'equip contrari. L'equip ha estat molt tou i així no es pot sortir jugant partit. Sí, jo crec que el resultat ara, en aquest cas avui, és el de menys, és el tema com estan els jugadors al vestuari, no? Que estan tots molt abatuts, però bueno, tu, ens toca aquesta setmana aixecar el cap, treballar, parlar del que hem fet positiu i el que hem fet sobretot negatiu, que no ens torni a passar i no? Pensar que el diumenge que ve el Caldes doncs hem d'intentar treure els primers 3 punts per no començar a preocupar-nos, no? Sí, fàcil mai és, però ens hem de fer forts aquí a casa, ja que ens costa guanyar una miqueta fora i aquí amb el camp que tenim el tenim ben apamat i és això, ens hem de fer forts i guanyar els màxims punts aquí. Sí, rival fàcil no n'hi ha cap, sí que era el QE, però bueno, has d'estar sempre al 100% i a fer-te fort aquí, sobretot. Bueno, potser la falta de confiança en alguns moments, aguantem bé les primeres parts, els resultats potser són un pèl enganyosos, però sí, hem d'acabar els resultats, marcar gols i fer-nos més forts en defensa. Bueno, és el segon any, venia de jugar 4 anys a Vià i ara aquí a jugar al poble i res, a disfrutar i a intentar quedar el més amunt possible. Bueno, content pel resultat perquè ha sigut un 4-0 quan avui és el partit que hem fet més fluix durant tota aquesta temporada, no? No hem estat massa fins aquí al camp, ens ha costat molt entrar dintre del partit i no hem jugat com sabem fer-ho aquí a casa. El que passa, bueno, hem estat més efectius de cara a porta que les últimes setmanes i bueno, estic content, ja et dic, pel resultat que hem fet i perquè hem tingut una mica de millora a la segona part, però evidentment que avui el partit no hem jugat com podem jugar i no hem demostrat el forts que podem ser durant bueno, l'equip que tenim, no? Però bueno, hem pogut treure el partit endavant i seguir treballant a veure si la setmana que ve a fora comencem a puntuar. Bueno, l'any passat ens va costar molt també puntuar a fora. Els dos partits que s'han fet aquesta temporada, la veritat és que l'equip ha fet mèrits per no perdre cap dels dos partits i sobretot el primer guanyar-lo. Però bueno, davant de porteria no hem estat massa efectius i ho hem pagat amb alguna jugada puntual que ens ha costat el partit, no? Però bueno, seguir treballant, si l'equip dona la cara com hem fet els dos partits a fora i el partit que vam jugar aquí a Gironella, que van donar molt més bon nivell de joc i de treball,
Yo creo que podem treure punts a fora, igual que els traurem aquí a casa i l'equip ha d'anar cap amunt. No, no, això no tenim cap tipus de pressió en aquest aspecte, no. Lo que sí, doncs ens falten bastants jugadors perquè per tema de lesions hem tingut mala sort ara al principi i amb unes quantes baixes, que són jugadors que també ens ajudaran a sumar i a ser molt més competitius. Però bueno, jo el que t'he dit abans, no? si estem tots i treballem com estem treballant des del primer dia de pretemporada, som un equip que ha d'estar per competir per estar als llocs de dalt, no? Dels 4 o 5 primers, i a partir d'aquí doncs, a veure què passa. No? I hi ha equips bueno, que teòricament per pressupost que deuen tenir i tot això, doncs, que tenen l'obligació de pujar, però nosaltres no és aquest cas, però evidentment que sí, hem de ser un equip difícil de batre i que evidentment que si podem anar traient punts aquí a casa com hem fet l'any passat i a fora doncs, millorar, en quant a resultats doncs, jo espero que tinguem l'equip doncs, a les posicions dels 4 o 5 primers.